Hola, hola, un vídeo més al canal. Estem avui a la població de Castellcir, al bosc de Castellcir, i estem al Molí del Bosc. Esteu al canal Treballem la Terra, soc en Josep, benvingudes, benvinguts, i avui anem a documentar, anem a visualitzar un molí del segle XVII, que s'estima que es va construir al segle XVII, amb importants reformes al segle XX. Al segle XIX, ara en un estat lamentable, ruïnós, però que és històric. Aprofitaven l'aigua de la riera de Castellcir, tota l'aigua que baixava, la força de l'aigua, per generar força, per generar un molí que anava rodant per fer farina. Sí? Com tants altres molins caiguts a l'oblit, aquest n'és un. Fixeu-vos a l'estat lamentable en què es troba, totalment ruïnós, en ruïna. Podem aquí caminar per les bardisses, pel bardissar que el cobreixen, el perímetre. Fixeu-vos l'antiguitat que té. Segle XVII, 1600. Fixem-nos bé. Caigut a l'oblit. Per aquí tenim encara un orifici amb molt de compte. Estem fent el perímetre del molí. Fixeu-vos aquí, quina roca antiga. Aquí tenim un lateral del molí. Fixeu-vos, encara hi ha els orificis a la roca, amb molt de compte de passar per aquí, perquè tenim un cable amb electricitat per les vaques. És important no enrampar-se, però fixeu-vos en l'orifici que baixa a baix. Aquí hi ha una manguera de recollida d'aigua, que suposem que les masies del voltant ho aprofiten. Connectat aquí a un pou que es pot veure i apreciar. Edifici històric, molt històric, Fixeu-vos bé. A veure si podem passar sense prendre mal, sense enrampar-nos. A veure si podem arribar a entrar dins aquest perímetre electrificat sense enrampar-nos, perquè aquí hi ha corrent. Va, ja estem dins. Ara amb molt de compte. Tot això són propietats privades, Això no és públic, són propietats privades. Per tant, no és visitable, simplement ho estem documentant. Fixeu-vos, el pou a baix. Encara aquí tenim una resta de porta molt, molt antiga, si us podeu fixar. Aquí hi ha una valla amb punxes. Aquí podem observar, a part de les bardisses, intentarem endintrar-nos per veure què podem observar a través de la finestra. A la llunyania se sent com tallen llenya. Fixeu-vos, aquí encara hi ha restes molt antigues de la maquinària. D'acord? I aquí, sense prendre mal, intentarem passar a l'altre costat. És tota una odissea, això, Venir aquí. Creieu-me que això està amb mal accés, molt mal accés. Fixeu-nos aquí que encara hi ha un orifici per on corria l'aigua. Podeu veure aquí un forat per on corria l'aigua i aquí un altre orifici molt antic. I a dalt hi ha la bassa, tota la bassa d'aigua, que ens hi aproparem en un moment. Tornarem enrere i intentarem passar per dalt. Això no es pot visitar, no és públic. Són propietats privades, encara que estiguin caigudes en l'oblit, tenen propietari. D'acord? Simplement estem fent un treball sense caure de documentació. Simplement és un treball de documentació. Estem documentant sense fer cap més mal.
Fixem-nos. Tot l'edifici de gran envergadura, És una edificació de gran envergadura. Aquí podem observar, un orifici també antigament de sortida de l'aigua, al igual que aquí, que ha estat tapat. Fixeu-vos, un altre orifici sortida de l'aigua. Tot això és la riera de Castellcir. Malauradament, baixa molt poca aigua. Tornarem a passar el cable sense enrampar-nos. Aquí hi ha corrent elèctrica, sense prendre mal. Opa. Sense tocar el cable, evidentment. I això és a la riera de Castellcir. Aprofitaven la corrent de l'aigua, tota la corrent, podeu veure l'edifici, tota la corrent d'aigua que anava per aquí. Malauradament per la sequera no baixa res d'aigua, n'hi ha molt poca aigua. Corria l'aigua per aquí, la riera de Castellcir, i aprofitaven l'inèrcia de l'aigua per fer moure unes pedres de molí, per moldre la farina, com antigament feien. Fixeu-vos, un edifici caigut a l'oblit. I ara passarem per la part de dalt de l'edifici. Entrem per un pas tancat per les vaques. Aquí hi ha molt pasturatge de vaques. El que farem és tornar-ho a deixar com estava. Ho tornem a tancar. I tornem a entrar per la part lateral de l'edifici, on podem observar una antiga volta, un pou i una antiga volta. Podem entrar aquí dins, podem observar una antiga volta, molt antiga, 1600. Fixeu-vos, tota la pedra que hi ha. I aquí hi ha unes pedres molt antigues. Aquí hi ha un pou, podem observar, un pou d'aigua. I ara intentarem pujar per la part lateral, sense prendre mal. Té una mica de dificultat aquesta pujada. Intentarem pujar i podem veure aquí, observar una sortida d'aigua molt antiga. A veure, que no ens enfonsem per aquí cap a l'aigua. Fixeu-vos amb aquesta pedra, és molt antiga. Fixeu-vos el pas de l'aigua, una clau d'aigua molt antiga també, que té el seu temps. Per aquí baixava, feien baixar l'aigua, d'acord? I aquí tenim el que és el lateral del molí. Per la seva part sud-est podem veure orientació sud-est. Fixeu-vos quines senyores pedres que fan la volta de la finestra. Això és la part interior del molí. Fixeu-vos bé que això té els seus anys d'història. I a dalt hi ha la bassa. Hi ha tota una bassa que baixava. I aquí hi ha un rètol que diu prohibido bañarse y pescar. Perquè ara veurem a continuació una bassa que hi ha a la part superior. Això és l'antiga entrada del molí. És molt antiga aquesta porta. Està tancada en clau. Fixeu-vos els detalls. La pedra, la columna de pedres. Aquí encara hi ha un número. I ara el que farem és donar la volta. Farem el perímetre. I veurem el que és, sense prendre mal, la bassa per la part superior. Aquí amb molt de compte, perquè això està com està. Això no està gens transitable ni visitable, però hem fet una petita documentació del lloc i ara ens anem tot seguit cap a la bassa que està a la part superior. Tot seguit ens anirem a la bassa, en podem veure. És molt gran,
Aquesta bassa podem observar que és immensament gran. Anem a comprovar si hi ha aigua. Uau! Doncs gairebé no hi ha aigua. Completament seca. Podem fixar una senyora bassa gran, però malauradament gairebé no queda res d'aigua, molt poca aigua. La sequera fa estralls. Estem en anys de sequera, no tenim aigua i és un problema. Doncs bé, doncs fins aquí el vídeo d'avui documentant el molí del bosc, els boscos de Castellcir, segle XVII, amb importants reformes al segle XIX. Doncs vinga, subscriure-us, que és gratuït i no s'ha de pagar res, completament gratuït. Una abraçada a totes i a tots. Li doneu un bon like si us ha agradat, si no, no li doneu, i li doneu a la campaneta si us subscriviu per rebre tots els vídeos. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Cuideu-vos molt i una abraçada.